Passem ara al següent punt de l'ordre del dia, el punt 22è. És la moció subsegüent a la interpel·lació al govern sobre les conseqüències socials, ecològiques i laborals del model turístic. Presentada pel subgrup parlamentari de la Crida, de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, exposa la moció la diputada senyora Natàlia Sánchez. Bona tarda a tots i a totes. En aquest plenari hem parlat més d'una vegada sobre turisme. El que és cert és que ho hem fet des de lògiques diverses i amb matisos molt diferents. D'una banda, hi ha els que responen a la lògica del creixement continu i desmesurat, i nosaltres intentem fer-ho des del convenciment que només les polítiques de decreixement turístic podran posar fre a les greus conseqüències que comporta el turisme extractiu sobre el territori, sobre l'habitatge i sobre les condicions laborals de la classe treballadora. El turisme i el canvi climàtic van de la mà i canviaran per sempre l'economia humana, política i econòmica del nostre país i de la Mediterrània. Davant d'aquesta realitat, en els darrers anys han estat moltes les plataformes i col·lectius que s'han organitzat per denunciar les greus conseqüències del model turístic actual. Totes elles coincideixen que no és una lluita contra el turisme o contra els turistes, sinó contra el model extractiu i la manera com s'ha gestionat fins ara. Plataformes com Ciutat per a qui l'habita de Palma, Entre barris a València, Aturem Barcelona World de Vilaseca i Salou, Més barri de Girona, l'Assemblea de barris per un turisme sostenible, les Kelis, la plataforma SOS Costa Brava i tantes d'altres arreu del país. D'altra banda, i contra la seva veu, contra la veu de les veïnes i de les treballadores organitzades, hi tenim els lobbies i les institucions que es dediquen a glosar les excel·lències de la indústria turística i a ignorar i a callar les seves misèries, conflictes i crueltats, que cada dia estan més esteses i són més evidents. La gentrificació als barris, l'expulsió de les veïnes, la massificació, la contaminació i la destrucció del territori, la precarietat laboral, la pèrdua d'identitat, la destrucció del teixit veïnal i la transformació de les ciutats i els municipis d'aquest país en mers escenaris, en aparadors. És urgent establir una moratòria general a qualsevol tipus de nova construcció d'allotjaments turístics a tot el territori. És una de les propostes que els hi fem. L'activitat turística en general i especialment l'allotjament turístic incideix en l'habitatge de forma directa i negativa. Els preus totals dels productes, dels serveis, des de l'alimentació fins al transport, són una evidència, però insisteixo que potser la realitat més crua és la que té conseqüències sobre l'habitatge, impedint a les veïnes que puguin continuar vivint als seus barris. I aquesta crueltat és major si els inversors, que són els mateixos que especulen amb el sòl i l'habitatge, ho fan amb el vistiplau de les institucions i amb l'empara de la llei. El preu del lloguer a Catalunya s'ha disparat un 49% en els darrers 4 anys. Des dels anys 60 cap aquí, han urbanitzat el 70% del litoral del Principat. I tot plegat amb unes conseqüències dramàtiques per la classe treballadora precaritzada que més d'una vegada hem posat sobre la taula. El 37% dels contractes del sector del turisme són d'una durada inferior a un any. El col·lectiu de les Kelis, per exemple, cobren 2,5 euros l'hora. Això se'n diu explotació laboral. I és conseqüència del model extractiu que s'han defensat en aquest país durant els últims 40 anys de polítiques neoliberals. Presentar propostes d'alternatives productives al turisme basades en el desenvolupament de l'economia local, el respecte al medi ambient i la dignitat dels llocs del treball és simplement un exercici de responsabilitat. Esdevé un compromís clar per dur a terme polítiques diferents a les que, com deia, hem conegut en els últims 40 anys de comunitat autònoma.
Polítiques autonòmiques al servei dels interessos especulatius. És el que tristament veiem en l'acció quotidiana d'aquest govern. Per això presentem aquesta moció i ho fem al costat per donar veu als moviments que hi ha al darrere, mentre vostès, bàsicament, el que fan és desoir les necessitats que ens presenten. Com els he dit més d'una vegada, no volem viure en aparadors, no volem viure en ciutats aparadors i volem viure en ciutats dignes i que no ens expulsin dels nostres barris i que puguem treballar en llocs de treball amb tota la dignitat. Gràcies, diputada.